El Parlament tramita la proposició de llei sobre el Codi Tributari i l'Administració Tributària de Catalunya, presentada conjuntament pels grups de Junts pel Sí i la CUP. La proposició ordena la normativa del dret tributari de Catalunya i estableix l'estructura i les funcions de l'Administració Tributària de la Generalitat. Els objectius són assolir una major eficiència en la recaptació dels impostos, incentivar el compliment voluntari de les obligacions fiscals i tenir més capacitat i eficiència en la lluita contra el frau fiscal. D'acord amb aquestes funcions, el text proposa que l'estructura general de l'administració tributària la integrin quatre organismes: l'Agència Tributària de Catalunya, creada el 2007 i que ara es pretén dotar de més autonomia, la Junta de Tributs, per resoldre recursos i reclamacions en matèria tributària, per evitar així la via judicial, el Consell Fiscal, d'assessorament i protecció dels drets dels contribuents, i l'Institut de Recerca Fiscal i d'Estudis Tributaris. A l'octubre, el ple va fer el primer debat de la proposició. Junts pel Sí i la CUP la van presentar i Ciutadans, el PSC, Catalunya Sí que es Pot i el PPC van defensar les respectives esmenes a la totalitat que hi havien presentat. Aquestes esmenes, però, van ser rebutjades, de manera que la iniciativa continua ara la tramitació parlamentària. Posem els fonaments a una estructura d'Estat. Podem afirmar que som ambiciosos perquè amb el propi text incorporem i reafirmem la nostra convicció de quina agenda volem construir. Amb els principis de vocació de servei, facilitació i foment del compliment voluntari, lluita contra el frau fiscal i l'evasió fiscal, promoure la confiança envers el sistema fiscal, seguretat jurídica, garantia d'atenció i resolució, conscienciació del compliment fiscal, promoció de les bones pràctiques, servei de qualitat i innovació, transparència i retiment de comptes. Es tracta d'una llei que estableix el marc de totes les eines en les que ens hem de dotar per exercir la nostra sobirania. Aquesta primera llei tot just dibuixa aquestes estructures, tot just estableix allò del que ens hem de dotar i ens queda camí per córrer. Dibuixa perquè la voluntat també és que entre totes les d'aquí puguem millorar-ho, discutir-ho i trobar-nos-hi encara millor i més còmodes. Diputados de Junts pel Sí i la CUP, no cuenten con nosotros para crear su agencia tributaria independentista unilateral que, descoordinada de la agencia estatal y de las europeas, nada sabría ni podría hacer con los defraudadores que se llevan su dinero a Andorra o se mostraría incapaz de cobrar una ejecución de una deuda cuando el contribuyente tenga su patrimonio en Aragón, por ejemplo. Aquesta no és una iniciativa legislativa que tingui per objecte desenvolupar les competències constitucionals de la Generalitat, sinó que forma part d'una estratègia orientada a la separació de Catalunya de la resta d'Espanya. No, no és una obsessió nostra, és la seva obsessió, que la majoria social de catalans no recolza i que els tribunals ja li han dit que per aquest camí no s'hi pot anar. I l'obsessió és la de vostès de continuar per aquest camí. Creiem que aquesta llei deixa molt que desitjar, persegueix un objectiu que no és el que vostès escriuen aquí, creiem per poc atreviment, i a més obre la via a la privatització, a menys control democràtic i a més dependència del govern de Torres. No hi podem estar d'acord, bàsicament perquè és pitjor que la que teníem pel que fa a l'Agència Tributària o al Consell Fiscal o a qualsevol dels òrgans que vostès actualitzen i que ja existien. Hem plantejat aquesta esmena a la totalitat. No perquè sigui la desconnexió, perquè no ho és. Hem plantejat aquesta esmena a la totalitat perquè no hem vingut al Parlament de Catalunya a obrir-li les portes a Pricewaterhouse, a KMPG, a Deloitte i a tots els entramats que tenen com a objectiu aprofundir en un sistema fiscal injust on els treballadors segueixen pagant i les grans empreses cada dia es colen més pel nostre sistema.